Però estic aquí a casa meva leyent de los periódicos, eh? Joan! Pare la rotació! Mira aquesta notícia! Una foto de Gerard Piqué amb la Shakira es pagarà a 150.000 euros! Soc rico! Ah, sí? Té una foto dels dos? No. Però escolta, és molt fàcil, eh? Agafo una cadascú i la junto amb el Photoshop, eh? Es bufa i fer amapoles! Però què diu? Es notaria que està trucada. Però escolta, Joan, quan vaig vendre aquella foto del Piqué amb el Brimimovic en actitud cardenyosa, ningú no ho va notar. Eh? Així que era un trucatge. I qui sortia a l'original? Sortia el Piqué i en lloc del Brimimovic, la Shakira. I la vaig llançar. Però clar, jo què sabia, eh? Jo no es puc adivinar el futur, no sóc Vicente. Tranquil, president, tranquil. Miri, hem d'aconseguir una foto de veritat com sigui. Joan, tinc una idea. Endavant, Gerard. I quina clàusula de rescissió tindria? Era mentida. El Sant Andreu no ha ofert 90 milions per tu. T'he fet abandonar l'entreno i venir fins aquí perquè vull fer una foto. És que sóc molt fan teu. Oh! Estàs boig! Ho sospitava des del dia que vas fitxar el Riquelme! Davidam, davidam, nyaca, nyaca, he, nyaca, nyaca, Hola, mi amor, eh? Però què és això? No te hagas el llonguero, sé que nos conocemos, eh? Venga, vamos a hacernos una foto, para que esta imagen quede para la austeridad, Joan. Tot això és molt estrany. No sé qui ets, però la teva cara em resulta familiar. No dissimules, ladrón, que me has robado el corazón, eh? Venga, mira el pajarito, Josep Lluís. Josep Lluís? Senyor Núñez, però com s'atreveix? Vostè és massa lleig per sortir la mateixa foto que jo. Lo nuestro se ha terminado, eh? Ahora mismo me vuelvo a mi barandilla natal. Bueno, no, escolta, mejor vete tú, eh? Ah, mira, ja n'estic fart d'aquesta història. Mira, ara mateix penjo una foto meva amb la Shakira al Twitter. Apa, ja està. I adeu a 150.000 euros, home! No! President, tranquil. I ara què fem, president? Joan! Bueno, mira, escolta, no sé, però jo per aquest vestido he pagat 2,99 € i ho penso amortitzar, eh? Me'n vaig ara mateix al metro a ballar per unes monedes. Nyaca, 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 nyaca. Esperi, president, esperi, un segon. Miri, tingui. Tapis amb això. Així si el veuen els de la premsa rosa pel carrer, no el confondran amb la Shakira. Ah, així podem evitar els paparazzi. Gràcies, Joan. Nyaca, nyaca, nyaca. President, està bé. Passi. Nyaca, nyaca, nyaca.